parlar sobre el que és el decreixement i l'ecofeixisme, és a dir, la crisi de la pandèmia en relació a una crisi ecològica, no? I quines estratègies o quines alternatives se li poden donar a això. En qualsevol cas, el que farem també serà, ara us aneu afegint i us vaig veient, El cicle de conflictologia, aquesta és la 14a edició que fem. Són 6 anys els que portem analitzant els conflictes i pensant en què és la conflictologia en si, no? Com a motor de canvi social i de transformació, des d'una lògica de construcció de pau i analitzant diferents aspectes que tenim tant a escala local com a escala global. Podeu veure, enguany ho fem telemàticament i tindrem la capacitat de tenir aquestes sessions gravades, que podreu disposar d'elles i podeu demanar si us perdeu alguna sessió o si voleu recuperar alguna sessió, doncs poder-ho fer. Però si voleu recuperar també les entitats i sobretot les ponències que s'han fet anteriorment en el cicle de conflictologia d'aquests últims anys, podeu trobar també a la pàgina web de l'SCI tot el que són les relatories d'aquestes sessions de conflictologia, així com també les taules rodones que s'han anat desenvolupant, ja sigui, doncs, per exemple, el tema de la crisi de refugiades o ja sigui, per exemple, el tema de territoris sense estat o la lluita dels pobles, com han tingut participacions de Palestina, de Sàhara, del Kurdistan, han estat moltes les temàtiques que s'han dut a terme. I enguany, com no podia ser d'una altra manera, doncs, evidentment, la pandèmia que ens afecta a totes l'hem volgut analitzar des d'aquesta perspectiva multidimensional. Ara estem esperant la Sandra Ezquerra, que just ara mateix es connectarà, que tenim la sort de comptar amb ella avui. La Sandra Ezquerra és la directora de la Càtedra UNESCO de Dones, Desenvolupament i Cultures de la Universitat de Vic, i avui una mica el que farem serà aprofundir en aquells aspectes, sobretot amb aquesta perspectiva, aquesta lògica de gènere que afecta a la pandèmia i que s'ha vist agreujada sobretot amb aquesta situació de pandèmia. Ja vam parlar també d'aquesta perspectiva multidimensional a la sessió d'obertura, vam parlar també de les crisis estructurals que hi ha en el sistema capitalista, vam parlar també de la salut i la gestió de la incertesa, vam parlar de la mercantilització de les nostres vides i avui enfocarem sobretot des d'aquesta perspectiva de gènere. Doncs, si us sembla bé, comencem. Sandra, et dono pas. Em sentiu? Em sentiu bé? Bé, bona tarda a totes. Moltes gràcies per la invitació, per estar aquí i felicitats pel cicle, perquè em sembla de continguts superinteressants i, a més, molt necessaris en el moment en el que vivim. A mi m'han demanat que us parli avui diguem que faci una anàlisi, una reflexió entorn la crisi de la Covid-19 des d'una perspectiva de gènere, des d'una perspectiva feminista. I quan ho comentàvem amb el Max, parlàvem dels continguts, com enfocar la sessió, li comentava que com em sentia més còmoda per abordar la sessió era des d'una perspectiva de quin és l'impacte de la pandèmia amb el sistema de cures, des d'una perspectiva de gènere, ja que parlo des de l'economia feminista, des d'un abordatge de gènere a l'economia, i a més també des d'una perspectiva personal, ja potser va sortint, durant l'època de confinament dur, vaig ser mare, vaig viure els darrers mesos d'embaràs confinada, i llavors hi ha tota una part del sistema de cures i de la reproducció de la vida que he viscut molt en primera persona i com tota la situació social i sanitària ha tingut un impacte en condicions de salut, situacions i fins i tot patologies que no tenien res a veure amb la Covid. Llavors, així com a prèvia, m'agradaria introduir plantejant que des del feminisme, històricament, s'han reivindicat dues coses pel que fa a l'economia i a les cures.
d'una banda, front a aquesta invisibilització històrica del sistema de cura, no? O de les cures particularment no remunerades, però totes elles, per part de la ciència econòmica, però també per part de les polítiques públiques i a nivell de la societat en general. Des del feminisme històricament es reivindica la centralitat i la naturalesa política de la cura de la nostra societat, és a dir, es reivindica que les cures i la reproducció de la vida no hauria de ser quelcom que es resol de manera individual i aïllada amb el context de les llars i de les famílies, sinó que hauria de ser assumit col·lectivament per diferents actors socials, i les polítiques públiques són, no? El que és l'Estat és un d'aquests actors, però no és l'únic. I aquesta centralitat es planteja des del feminisme, aquesta centralitat i aquest caràcter polític de la cura és històricament també invisibilitzada per un capitalisme patriarcal que reclou la cura a l'esfera de la privacitat, a l'esfera de la informalitat i a l'esfera de la precarietat. De fet, si pensem en una bona part de les tasques i de les ocupacions relacionades amb la cura que existeixen, doncs totes coincideixen amb aquestes esferes de privacitat, informalitat i precarietat. I és més, des del feminisme el que es denuncia més contundència, més recentment, és que el que fa el sistema capitalista, el que fa el sistema socioeconòmic és genera de manera endèmica un conflicte entre els interessos del capital, entre els interessos econòmics i de benefici econòmic i els interessos de la vida mateixa i del benestar humà. Hi ha un conflicte irresoluble, que parlem del conflicte capital-vida, que es visibilitza, no? Des del feminisme, en tant que les lògiques de funcionament del sistema econòmic dificulten la reproducció de la vida i dificulten l'existència de vides, el que diem dignes de ser viscudes, per diferents motius, no? Això és com que ha sigut com un discurs bastant constant amb la història del feminisme, i de forma més recent s'ha vingut parlant de crisi de les cures, que no sé si esteu familiaritzades amb aquest terme, però bàsicament quan parlem de crisi de les cures des del feminisme, tant des dels moviments socials, del moviment feminista com des de l'acadèmia, ens referim a una situació estructural de les darreres dècades en què, davant d'un envelliment demogràfic, un envelliment de la població, una incorporació massiva de les dones al mercat laboral des de la dècada dels 70, un afebliment de l'estat de benestar amb tot el que és l'ascens i l'hegemonia del paradigma neoliberal, i també, donat la pèrdua de pes d'actors socials com la família extensa o com les xarxes comunitàries amb l'acompanyament a la cura, donat tots aquests processos, es fa cada cop més visible una creixent incapacitat per garantir la cura d'importants actors de la societat, com ara la gent gran o la canalla. I això és el que denominem crisi de les cures. Diguem, una creixent incapacitat per part de la societat a nivell col·lectiu de garantir la cura de certs sectors de la població. I aquí podem parlar sobretot amb la gent gran, no? Davant d'aquest envelliment demogràfic, perquè hi ha un increment, utilitzant un llenguatge més mercantil, no? Doncs ja es dona un increment de la demanda de cura, però front a aquesta transformació de relacions socials, no? On les dones deixem d'estar especialitzades en la cura, com havíem estat històricament, hi ha un decreixement de l'oferta de cuidadores, per entendre'ns. Sobretot de cuidadores profanes, que jo li dic a vegades, de cuidadores que pel fet de ser dones històricament venien realitzant aquesta cura de manera gratuïta, de manera no remunerada i de manera invisibilitzada. Sí? Després hi ha altres tipus de cura realitzats des d'altres espais, però la crisi de les cures, diguem, el detonant és aquesta incapacitat, d'una banda, podria ser, o falta de desig, també, no són mútuament excloents, per part de les dones de seguir entomant de manera especialitzada, no? I no reconeguda la cura de membres de la família. Sí, s'entén el concepte així, no? De crisi de les cures, així ho explico de manera molt esquemàtica. Això com a prèvia. D'altra banda, si inserim aquesta reflexió i aquesta temàtica amb el context de la pandèmia, de la Covid-19,
jo crec que podem dir que una de les coses que la crisi sanitària provocada pel coronavirus posa de manifest és que el sistema socioeconòmic nega de manera sistemàtica el dret a una cura digna i satisfactòria, tant per les persones que han de rebre la cura com per les persones que la proporcionen. Aquí només hem de pensar amb el desbordament dels hospitals, hem de pensar amb el que ha passat i amb el que segueix passant a les residències de gent gran. Encara estem a una taxa de persones mortes per Covid-19 de 50% a les residències, aproximadament, que fa pensar que no hem après res, diguem, de l'experiència entre el març i el maig, diguem, que és quan es van donar el major nombre de morts a residències de gent gran. Llavors, d'una banda, es posa de manifest, com aquell qui diu, no? Doncs un dia per l'altre, la incapacitat de proveir cura i de garantir una cura digna i satisfactòria, i també el que també podem afirmar és que s'aguditza la pandèmia de la Covid-19, aguditza la crisi de les cures ja existent, perquè després ho reprenem, però s'està parlant poc, per exemple, de les persones que s'han estat morint a casa seva, no? I que han estat patint la malaltia, o s'han estat morint o han estat patint la malaltia en contextos que no són institucionalitzats i o no rebent la cura de ningú o rebent cures no remunerades i no reconegudes, diguem, formalment pel sistema. D'altra banda, diguem, no totes haurien de ser males notícies, no? Jo crec que també es pot afirmar que la crisi provocada per la pandèmia també confirma una de les principals premisses de l'economia feminista, i és que, front a aquesta noció de l'economia neoclàssica, no? D'aquest subjecte econòmic, no? L'homus economicus, no? Que és un subjecte, no? Completament autònom, no? Que es lleva planxat, es lleva descansat, es lleva consolat, es lleva alimentat, no? I que pot anar a realitzar totes les activitats productives requerides, no? Aquest home xampinyó del que s'ha parlat, no? Que s'autoreprodueix, diguem, per generació espontània. L'economia feminista ve parlant, no? de les nocions de vulnerabilitat inherent a l'existència humana i també d'interdependència. Què vull dir amb això? O què vol dir l'economia feminista amb això? D'una banda, reivindicar que aquesta vulnerabilitat humana no és específica ni exclusiva de la canalla, per exemple, o de la gent gran, col·lectius que identifiquem, no? Com a particularment vulnerables, sinó que tots i totes necessitem cura amb el transcurs de les nostres vides. I potser quan som molt joves i quan som molt grans en requerim més, no? En necessitem més, però no només podem tenir accidents o ens podem posar malaltes, sinó que a més ens pot caldre consol o dormir la mona quan tenim la grip o desconnectar de la feina perquè estem desbordades, no? Llavors, com reivindicar aquesta vulnerabilitat no com una feblesa, no? Perquè es percep, no? Des de la societat es percep aquesta vulnerabilitat com una feblesa, sinó com un valor no només a reivindicar, sinó també com un valor real, no? No com un valor real, com una característica real, no? Que descriu les nostres vides, no? I en tot cas, si ens presentem com a completament autònoms o autònomes, és perquè estem intentant assolir un ideal que se'ns presenta des de fora i no perquè sigui cert. Sí? Llavors, d'una banda, aquesta vulnerabilitat inherent i, d'altra banda, aquesta interdependència necessària. Front a aquest binomi, no? O aquest habitual dualisme entre independència versus dependència, no? Amb el que hi ha doncs, subjectes absolutament independents i subjectes absolutament dependents, reivindicar que tots i totes, com deia, ens caracteritzem per necessitat dels altres i que encara que no s'estigui reconeixent, aquesta interrelació és real i s'està donant constantment, no? Hi ha aquesta interdependència mútua, diguem. Doncs perquè algú està planxant aquella corbata, perquè algú està consolant aquell nadó, perquè algú està escoltant aquella senyora gran o perquè algú ens està fent el menjar o ens l'estem fent nosaltres, etc. D'acord? Vull dir, realment aquesta interdependència és fonamental. Llavors, diguem, aquesta
presència d'individus suposadament completament autònoms que no tenen cap tipus de necessitat de cura ni atenció és una fal·làcia, de fet, sobre la que s'erigeix el pensament econòmic ortodox, diguem, tot el pensament neoclàssic, neoliberal, el pensament econòmic, però també l'heterodox i també doncs, el pensament, diguem, si volem, de tall més socialdemòcrata, com fins i tot el pensament marxista. No hi ha un reconeixement de totes aquestes tasques no reconegudes per a garantir aquesta reproducció i per a garantir aquesta resposta a la vulnerabilitat humana des de la interdependència. Front a això, des del feminisme, el que entre d'altres coses, el que reivindiquem és que el subjecte de dret inherent a la política pública, a la política pública, però no només a la política pública, a l'acció política, ha de veure tant aquesta vulnerabilitat inherent com aquesta necessitat d'interdependència com a reconegudes. Aquest subjecte de drets, aquest subjecte sobre el que construeixen l'acció política i les polítiques públiques, no és un subjecte, no és aquest homus economicus, no és aquest xampinyó, sinó que és un subjecte vulnerable i interdependent. Llavors, jo crec que amb l'esclat de la crisi del coronavirus es dona un doble procés que és aparentment contradictori, de fet ho és, i ja veurem aquesta tensió, aquesta pugna, qui l'acaba guanyant. Jo no sóc molt optimista, però d'una banda es visibilitza, com deia abans, aquest caràcter essencial de la cura per l'economia feminista, i després ho desenvolupo, però també es posa de manifest la invisibilització de la cura per part de les polítiques públiques. I aquí parlo tant de la cura remunerada com la cura no remunerada. I aquest doble procés es dona de tres maneres diferents. I les principals tres dimensions que vull compartir amb vosaltres avui. En primer lloc, i ara les enumero i després les recupero. En primer lloc, és cert que es dona un cert reconeixement de la cura com a treball essencial durant el confinament dur de la primavera, amb la qual cosa aquí hi ha un caràcter, diguem, té un caràcter esperançador, aquest reconeixement, però això també hem de dir que no es tradueix necessàriament en un reconeixement del conjunt de les persones cuidadores com a treballadores essencials. No és el mateix dir que una feina és essencial que reconèixer aquella persona treballadora com a essencial. Després hi tornem. Després, en segon lloc, també defensaré, us plantejaré, aviam si esteu d'acord, en què estem assistint a un agreujament del conflicte capital-vida, del que parla el feminisme, i de les tensions existents i endèmiques entre ritmes productius i ritmes reproductius, que són, com deia, inherents al sistema capitalista, i en tercer lloc presenciem un desbordament del sistema formal de cures, que si s'acaba mig salvant és de nou gràcies al sistema informal de cures, i aquest desbordament del sistema formal de cures, i això jo crec que es ve parlant bastant a nivell de mitjans de comunicació, de debat social, però aquest menysteniment i aquesta negligència per part, o sigui, aquest desbordament del sistema formal de cures és en gran part fruit del menysteniment i de la negligència d'aquest sistema formal de cures per part de les polítiques públiques construïdes en els darrers anys sobre la lògica, sobre el principi de l'eficiència econòmica en comptes del principi del bé comú. I aquí, sobretot, em refereixo a totes les polítiques austericides que van dominar, diguem, la resposta a la crisi que arrenca el 2008, no només a Catalunya, sinó també a l'estat espanyol. I ara, havent fet aquesta enunciació, diguem, doncs recupero cada cop dels tres ítems i passo a intentar desenvolupar-los una mica. Què vol dir? Que s'ha donat un reconeixement de la cura com a treball essencial, però això no s'ha traduït necessàriament en un reconeixement de les treballadores de la cura com a treballadores essencials. Sabem, com deia abans, que durant el que ja es considera la primera onada de la pandèmia de la Covid-19,
i particularment a partir de la declaració de l'estat d'alarma a l'estat espanyol al març d'aquest any, sabem que es dona una important paralització de l'economia productiva. De fet, una paralització sense precedents que no havíem presenciat mai. I durant el conjunt del confinament, però particularment durant diverses setmanes, des del govern espanyol, només es permet mantenir amb el seu funcionament normal aquelles activitats considerades essencials i es va utilitzar aquest terme. En aquest context, una bona part del sector laboral de la cura, com ara la que realitzen les treballadores de la llar, les treballadores de cura a domicili, així les professionals de residències de gent gran i, entre d'altres, les professionals sanitàries, aquesta cura és considerada essencial. I hem de reconèixer que es visibilitza, com us deia abans, amb unes dimensions sense precedents, que com a societat no podem passar sense aquesta cura. Mai havia sigut tan obvi, segurament, que aquesta cura és imprescindible, és essencial. Dit això, i com anunciava abans, la consideració oficial d'aquesta cura com a treball essencial, com a activitat essencial, no es tradueix necessàriament amb el tracte d'aquestes treballadores, particularment les ubicades en els sectors més invisibles, més informals i més precaritzats, com a veritablement essencials, pel que fa als seus drets i pel que fa a les seves condicions laborals. Per exemple, moltes treballadores de la llar i de la cura a domicili no han comptat amb la protecció més bàsica, com ara equips de protecció individual, els famosos EPIs, mascaretes homologades, bates d'un sol ús que no s'haguessin de reutilitzar o qüestions, insisteixo, molt bàsiques com suficient gel higienitzant per evitar contagis. I d'aquesta manera, com no es va prioritzar aquestes professionals de la cura per fer arribar material de protecció, es va posar en risc tant a les persones usuàries com a les persones professionals i a les seves famílies. Com a resultat, i tot i que això no ha constituït les portades dels mitjans de comunicació, han proliferat els contagis i les baixes entre aquest col·lectiu de cura encarregat de proveir la cura a domicili, sobretot amb gent gran, gent en situació d'autonomia restringida. D'altra banda, també el que va passar, sobretot fins l'estiu, és que moltes persones usuàries de serveis, com per exemple el servei d'atenció a domicili, es van donar de baixa durant aquella època per por al contagi per part de les treballadores, i això va repercutir en les treballadores i moltes d'aquestes van patir importants alteracions de les seves jornades i dels seus ingressos i fins i tot van perdre els seus llocs de feina. En aquest sentit, podem dir que la crisi de la Covid-19 ha agreujat una situació que ja de per si era precària, condicionada per un marc legal, que és un Real Decret del 2011, el Real Decret 1620/2011, que és el Real Decret que aprova Zapatero, el govern de Zapatero, per actualitzar la regulació del treball a la llar, i que gairebé no protegeix el treball de la cura i la llar a domicili, ja que no reconeix el dret, qüestions tan bàsiques com reconeix el dret a la prestació per desocupació. És un marc legal que no garanteix protecció sota la legislació de prevenció de riscos laborals, no permet a les treballadores acollir-se a expedients de regulació d'ocupació, els EROs i els famosos ERTOs, i no impedeix que el seu contracte pugui ser extingit per part de qui les contracta sense al·legació de causa. Com sabeu, tots aquests elements, el dret a la prestació per desocupació, la protecció per part de la legislació de prevenció de riscos laborals, poder-se acollir a EROs i l'extinció de contracte sense al·legació de causa, són qüestions que han marcat la diferència en un context de pandèmia, a l'hora de poder garantir certa xarxa de seguretat de les persones que estaven perdent la seva feina. De manera temporal, es va plantejar en un començament, però que sabem que cada cop més en molts casos ha sigut de manera permanent. En aquest context, el que fa el govern espanyol des del Ministeri de Treball és regular un subsidi de desocupació excepcional per a les treballadores de la llar, ja que no en tenien dret,
I aquests subsidis equivalen al 70% de la base reguladora, que en el cas de les treballadores de la llar és de les més baixes del mercat laboral. Aquest subsidi, tanmateix, no només ha estat clarament insuficient per garantir les condicions materials de vida de les treballadores, perquè ja el punt de partida era molt baix, no? I el subsidi ha sigut una fracció, no? Un percentatge incomplet d'aquest punt de partida, sinó que de manera similar a altres subsidis ha estat molt difícil de processar i feia una formació amb tècniques d'inserció sociolaboral de Càritas a la Catalunya Central i m'explicaven com havia comportat una paperassa molt gran poder processar-lo i no totes les treballadores se'n havien sortit. I sobretot, aquest subsidi no ha inclòs les treballadores de la llar de la cura sense contracte o en situació administrativa irregular, les quals sabem que composen una part important del sector i a les que la llei d'estrangeria impedeix regularitzar-se. Els hi posa molt difícil. Llavors, en aquest sentit, no només, per tancar aquest punt, no només aquest reconeixement de la cura com a activitat essencial no es tradueix en un reconeixement de moltes treballadores de la cura com a treballadores essencials, sinó que en molts casos s'agreuja i s'empitjora la seva situació. La segona dimensió que volia compartir amb vosaltres és la que té a veure amb el que us deia de l'agreujament del conflicte capital-vida. El que es planteja des del feminisme, bàsicament, és que tampoc vull entrar-hi, però aquí hi ha tota una feina de revisió dels clàssics, tant de l'economia liberal del 19 com de l'economia marxista, que és bàsicament, des del feminisme el que es retreu amb aquestes corrents de pensament és que invisibilitzen el fet de que perquè el sistema capitalisme sigui viable com a sistema, necessita construir una relació parasitària amb les cures no remunerades i amb les cures en general. Si el sistema capitalista hagués de pagar, hagués d'assumir els costos de totes les cures necessàries per a la reproducció de la vida, per a la producció de la classe treballadora i per a la reproducció de la vida, el sistema capitalista faria aigües, faria fallida, no seria viable. D'aquí ja que parlem del conflicte capital-vida, doncs aquestes dues plaques tectòniques que entren en col·lisió i que estan constantment empenyent-se mútuament. I segons la correlació de forces pot enfortir-se més una o l'altra. I en aquest sentit, malgrat les retòriques de diferents sectors i també, per què no dir-ho, les retòriques de certs sectors de l'esquerra, de certa esquerra, que han consistit en reivindicar que la resposta política, la resposta institucional amb aquesta crisi de la Covid estava sent substancialment diferent a la resposta política de la crisi del 2008 i després del 2010, quan comença 2010 i el 2011, quan comença la crisi del deute, i les grans retallades socials, hi ha hagut aquest discurs que en aquest cas s'estava donant una sortida veritablement diferent i s'estava salvant a les persones en comptes de la banca. Bé, aquest discurs que prové de les esquerres no explica gaire bé o no aclareix és que, de moment, qui han estat ser salvat no ha estat la banca, han estat altres actors econòmics del sector del capital i que, alguns actors estem salvant des de les arques públiques, en forma de subsidis, en forma de rescats, en forma de préstecs, en forma de transferència de renda per part del que és el recurs de totes i tots cap a sectors privats amb ànim de lucre. I aquí, veurem, jo crec que entre vosaltres alguns heu treballat en temes del deute, més que jo, però veurem, com evoluciona el deute públic en els propers anys i també veurem cap a on s'ha...
on s'ha gastat aquest deute públic, per entendre'ns, no? Perquè el deute, ok, si cal, però parlem-ne de com, no? I qui i per què. Petit parèntesi, no? Que era una petita nota al peu de peu. Una petita nota a peu de pàgina. Llavors, jo el que defenso és que, i tampoc puc entrar-hi gaire, és que no hi ha tanta diferència entre les respostes polítiques econòmiques del 2008-2015, no? I les respostes actuals. I que, de fet, l'escenari de pandèmia contribueix a agreujar la tensió entre la producció capitalista i el benefici econòmic, d'una banda, i el benestar humà i la cura de la vida de l'altra. Alguns exemples o algunes reflexions en aquest sentit. No? Amb la declaració de l'estat d'alarma, amb el confinament domiciliari dur que comença el mes de març i el tancament un parell de dies abans dels centres educatius, de la nit al dia es genera una situació amb la que les famílies estan tenint cura de les seves criatures 24 hores al dia, tot i que una bona part de la població comença a teletreballar des de les seves llars, es posa a manifest la impossibilitat de garantir en condicions de qualitat aquest increment en la demanda i en la intensitat de la cura, sense comptar amb cap suport extern, perquè no oblidem, quan nosaltres ens tanquen a casa no només fan que no puguem sortir, és que tampoc pot entrar ningú. I quan dic ningú i res. I diguem, també es talla el suport públic cap a processos de reproducció, no? amb el marc de la família. Llavors, com que malgrat que hi ha aquest teletreball que suposa que ha de facilitar, és veritat que es posa de manifest la impossibilitat de garantir una cura de qualitat, i aquí hi ha múltiples testimonis, no?, que es van fer, no?, en aquells mesos i que se segueixen fent. Aquesta impossibilitat es veu agreujada per la desaparició d'àvies i d'avis com a font de cura, no?, que eren una part important de la família, que estaven acompanyant amb aquesta cura de la canalla sobretot, però que es converteixen d'un dia per l'altre en població de risc front a aquesta nova malaltia i que han de confinar-se encara amb més severitat, no? I que, de fet, si recordeu també, durant les primeres setmanes de la pandèmia, realment jo crec que el que manifesta, no?, aquesta pèrdua de control per part de pèrdua de control de la situació, entre moltes altres coses, és la informació contradictòria que ens va arribar en les primeres setmanes i mesos per part de les autoritats, no?, i per part dels especialistes. I si recordeu, una de les primeres coses que se'ns van dir va ser que els nens i les nenes eren vectors de transmissió i eren fonts de contagi i que era prioritari separar els nens i les nenes dels seus avis i àvies. Jo no dic que això estigui malament, jo crec que la gent gran se l'havia de protegir, però després es va demostrar que no era així, que els nens no són vectors de transmissió, que de fet pocs pateixen la malaltia, quan la pateixen amb símptomes molt menys greus i que pocs l'encomanen, diguem, no? Perquè la càrrega viral és molt més baixa que com es pot donar amb la població adulta. Amb la qual cosa, però bueno, aquesta informació que després va ser contradictòria, fa que una prioritat sigui separar els avis i les àvies dels nets i les netes. I aquesta situació de teletreball, de visibilització de la impossibilitat, de la desaparició dels avis amb aquestes tasques i amb aquest acompanyament, amb això no estic dient que la cura l'hagin de resoldre els avis, però reconeixent que són un actor molt important. Però totes aquestes qüestions obliguen a llançar alguns interrogants, jo crec, fonamentals entorn l'organització social de la cura